Per desè any consecutiu, l'ús del català a la justícia ha tornat a caure. Si ara fa una dècada un 18% de les sentències es redactava en català, l'any passat aquest percentatge va caure a la meitat, amb un testimonial 8% de les sentències, com poden veure. Davant d'aquesta situació, el govern posarà en marxa un pla pilot que pretén incentivar-ne l'ús, compensarà els advocats d'ofici que facin servir el català i els donarà 14 euros de més per cada actuació que facin en llengua catalana. Se va a proceder a dar lectura a la sentencia dictada por este tribunal por unanimidad. La inèrcia, el fet que no sigui un requisit en la carrera judicial i la poca tradició d'estudiants de dret catalans per fer de jutge són els motius que expliquen el poc ús del català a la justícia. Actualment, el coneixement de la llengua per part dels jutges només es considera un mèrit i no pas una obligació. Ara, la Generalitat canvia el focus de l'estratègia i se centra en els advocats. El fet que els advocats, que són els que inicien moltes vegades els escrits i els procediments en els jutjats, els inicien en llengua catalana, això també vincula als tribunals, perquè el ciutadà, a través del seu advocat, que escull una llengua o l'altra per iniciar un procediment, això determina la llengua en la que s'ha de tramitar aquest procediment. Els últims esforços per aconseguir que el català als tribunals deixi de ser una llengua residual ha tingut pocs resultats. Sense escoltar no es pot jutjar. No es jutgen les intencions. S'ha provat de diverses maneres, com amb espots com aquest, en què jutges, magistrats i fiscals incentivaven a ciutadans a demanar que el seu cas es portés en català. Ara es farà una prova pilot amb els advocats del torn d'ofici, que de mitjana cobren uns 300 euros per procediment, a qui es compensarà amb 14 euros més si fan els escrits en català. Advocats que estem tenint una quantitat no molt important, més mínima de diners per prestar aquest servei públic, que ho fem gustosament, doncs, bueno, qualsevol incentiu és bo. De mitjana, cada any 140.000 persones sol·liciten un advocat del torn d'ofici, un volum molt important de procediments als quals es dirigeix aquesta mesura per fomentar la llengua.